Alcanar és la ciutat més meridional del Principat de Catalunya. El seu terme municipal gaudeix d'una situació privilegiada, situat entre la majestuosa Serra del Montsià i la bella mar Mediterrània. El municipi té 3 nuclis: Alcanar Poble, les Cases d'Alcanar i Alcanar Platja. El poblament ibèric de la Moleta del Remei està assentat dalt d'un turó que forma part dels darrers contraforts del massís del Montsià. Recentment adequat i rehabilitat per a la visita pública com a parc arqueològic, ha estat inclòs a l'anomenada Ruta dels Ibers. El nucli de l'Alcanar primitiu va establir-se uns quilòmetres terra endins, per això amb el temps s'hi van aixecar torres de vigilància. El temple parroquial de Sant Miquel té un estil renaixentista neoclàssic de la segona meitat del segle XVI, al costat del Rocall, barri antic i aturonat d'Alcanar. L'ermita respon a 2 èpoques de construcció. La part més antiga, dels segles XVI i XVII, segueix encara les pautes del gòtic. Va ser ampliada 100 anys més tard. Recentment, diversos elements interiors van ser restaurats a l'estiu del 1989. Actualment, Alcanar compta amb 8.200 habitants. Per tal d'atendre les necessitats d'aquesta població, Alcanar disposa d'equipaments públics per a la prestació dels serveis que exigeix la societat moderna. El caràcter pagès del municipi d'Alcanar resulta indiscutible. A la seva plana meridional són cultivats els tarongers i mandariners, les hortalisses i els vivers de cítrics. A Alcanar
més de 1.500 productors conreen actualment unes 6.200 hectàrees de cítric, que suposen el 50% del total de Catalunya. L'economia d'Alcanar està en procés de dinamització i millora amb actuacions com la Fira del Comerç Local i l'elaboració d'un pla estratègic. A les cases d'Alcanar es practica la pesca, a la qual es dediquen diverses embarcacions d'arrossegament, de tresmall i de marisc. La cuina local, típicament mediterrània, es fonamenta en l'oli d'oliva i en productes de l'horta i de la mar. Els llangostins, els suquets de peix i la paella marinera resulten incomparables. La gastronomia d'Alcanar i les cases d'Alcanar és coneguda arreu de Catalunya. Alcanar està incrementant l'oferta d'allotjaments, entre els que es troben càmpings, hotels i cases de pagès. Alcanar gaudeix d'una rica vida associativa. Un gran ventall d'entitats hi asseguren de manera continuada l'aprofitament del lleure en activitats culturals i esportives. Al llarg de l'any es celebren un bon nombre de festes. És tradicional la de Sant Antoni, el 17 de gener. Al municipi està molt arrelada la festa dels correbous. El segon diumenge d'octubre es celebra la festa del Remei i cada 5 anys la imatge de la Verge és baixada al poble que durant 9 dies la passeja pels carrers engalanats. Són les quinquennals. Tot plegat fa d'Alcanar un municipi càlid i acollidor que segur no oblidareu.